Bones a tots, benvinguts al canal. Avui us porto un vídeo una mica diferent. Avui no estem a sobre la bici, no portem casc, d'acord? Avui, com esteu veient, i com bé posa el títol, us porto tota la roba que m'ha donat Sirocco, complements. Avui us vinc a ensenyar tot, us vinc a donar la meva opinió sobre Sirocco, vale? Que porto un parell o tres de mesos ja col·laborant amb ells. Ja sabeu que estic en el seu programa d'afiliats, de /ambaixador, d'acord? I m'han anat enviant coses i tal. Ara ho he reunit tot aquí sobre el llit. Està tot aquí, us donaré la meva opinió, us ensenyaré tot el que m'han enviat, vale? Algunes curiositats també d'alguns productes i això, avui us vinc a ensenyar això. És un vídeo una mica diferent, no pujarem a sobre la bicicleta. Bueno, jo aniré d'aquí una estona, quan acabi de gravar això i ho acabi d'editar, jo m'aniré a entrenar, però avui us vinc a ensenyar tot lo de Sirocco. Començarem per aquesta banda d'aquí, tenim aquests tres mallots de màniga curta, vale? Aquest és l'M2 Còsmic, que la veritat és que és el meu preferit. A part de... Primer aquest és el meu preferit, vale? És el primer que em van enviar, després em van enviar aquest d'aquí, vale? Que aquest, ara a l'estiu ja no l'he portat gaire perquè sent negre passes bastanta calor, però aquest i aquest són els meus preferits. Aquest sobretot és molt guapo, vull dir, les fotos queden espectaculars amb aquest. I aquest altre mallot m'agrada molt perquè aquests grisos combinen molt amb aquest colot, tot i que aquest colot ara hi anirem. Tots els mallots de Sirocco, vale, venen amb la cremallera per les claus, que això, la veritat, és que és una passada. No tots els mallots porten cremallera per les claus, vale? La veritat és que està molt bé. Les cremalleres són de molta qualitat, vale? Mireu, inclús posa el logo aquí de Sirocco, em sembla que es veu, vale? A tots els mallots hi ha el logo de Sirocco aquí. Tema de talles, evidentment, cadascú fa la seva, però perquè us feu una idea, jo faig 1,80 m, ara que està en 62 quilos, vale? Estic bastant primet, i faig una S de mallot, tot i que em sembla que XS m'aniria millor, perquè aquests són una S i inclús a vegades em fa una mica de bossa. O sigui, jo crec que una XS de mallot, vale? Per 1,80 m, 60 quilos, 63, està bé, XS, vale? Si sou bastant primets com jo, doncs XS jo crec que serà l'ideal. Vale, després aquí hi tenim una de les coses últimes que m'han enviat, que la veritat és que estic super content, vale? És una bosseta, per les eines, vale? Per portar-hi, a veure si la puc obrir, per portar-hi, el que és la càmera, les allens, tot, vale? Les palanques, la bombona. Jo la porto així, la bombona, és una curiositat també, que així no va picant amb les allens. Si us fixeu, no fa aquell soroll metàl·lic. Bueno, i mireu això també, que avui me n'anava a oblidar, és una manxa de Sirocco. També tenen una manxa petitona que cap perfectament a dins de la bosseta, vale? Mireu, la bosseta, tot això és un teixit més dur, vull dir que és bastant més fort i resistent. Va lligada per 3 punts a sota el sillín, queda super agafada, no es mou res, i la veritat és que és una passada. Per diferents talles de sillín, això és més llarga, aquesta cinta, i jo ara, per exemple, l'hauria de tallar per aquí, però bueno, de moment no la tallaré, vale? Tot el que em pugui estalviar, i ja està, aquí no hi tenim res més, apartarem això. Després aquí tenim la funda de les ulleres, d'acord? Et ve amb la funda forta, que és una funda, això és dura, vull dir, te la pots emportar de viatge i les ulleres aguanten qualsevol cop, va molt bé, la veritat. La típica, la fundeta així per ficar-hi les ulleres, i després tenim les ulleres per aquí, són les K3, vale? Són aquestes aquí al costat fica Sirocco, vale? Aquest és un vidre una mica més fosc, i després tenim aquestes que és un vidre una mica més clar. Aquestes les porto molt, la veritat és que em van superbé, vull dir, sembla com si no les portés. Aquest vidre és una passada, vale? També fica Sirocco, són bastant iguales unes a les altres, i tinc ganes, em sembla que cap al 2024 sortirà les K4, o sigui, unes noves ulleres de Sirocco, vale? La veritat és que estic molt content, i van totes amb aquesta funda i tal, i ara us ensenyaré la caixa. Vale, això m'ho havia deixat, aquí tenim la caixa amb la que et ve. Em sembla que venen ja només amb aquestes caixes, aquestes són les de la Volta, és una edició especial, em sembla que ho fica per algun lloc aquí, la Vuelta, vale? Perdó, que he dit la Volta, és la Vuelta, vale? Venen amb aquesta caixa, després amb aquesta funda, aquesta i les ulleres, o sigui, la veritat és que estan superbé. Les ulleres, perquè us feu una idea, són aquestes d'aquí. La veritat és que són supercòmodes, vale? Són unes ulleres que porten la goma aquesta d'aquí al costat de plàstic, i un cop te les fiques del revés a dalt del casc es queden superenganxades, no com d'altres que la patilla és així de plàstic dur i patinen i se t'acaben caient. Aquestes es queden a dalt enganxades i no se't cauen. És una curiositat que també als ciclistes ens agrada bastant. Anirem pels culots, d'acord?
Els culots us deixaré, doncs, igual que dels mallots, us deixaré tots els models i tot a la descripció perquè ho tingueu. Si no, m'ho pregunteu pels comentaris, us respondré, doncs, qualsevol dubte que tingueu amb la roba, qualsevol cosa us la respondré, tant per privat com... Mira, aquest vídeo està ple. Us la respondré, vale? Pels comentaris anem. Els bidons, aquest és de 500 mil·lilitres, 750. La veritat és que estaria millor que els traguessin amb un color una mica més clar. Ara a l'estiu l'aigua s'escalfa molt, això també és una cosa que haurien de millorar. Evidentment, no perquè em regalin la roba, d'acord? Jo la posaré pels aires, encara que no m'agradi, doncs diré que m'encanta. No, d'acord? Jo, encara que estigui col·laborant amb ells, jo vinc a donar la meva opinió sobre el producte i us donaré la meva opinió en quant a tots aquests productes, us diré les coses bones i les coses dolentes, com ara mateix doncs, aquests bidons, que jo crec que haurien de ser d'un tono més clar per ara a l'estiu, perquè l'aigua es queda com una sopa i pots fer un llate como. Dit això, la veritat és que van bastant bé, vale? El tema de pitorro doncs, és igual que tots els altres, i estan molt xulos, la veritat. Amb el logo aquí i tal, doncs queden bastant guapos, però això, que us dic, que haurien de ser amb un color una mica més claret, crec jo. Tenim aquest altre d'aquí, de mallot, de màniga llarga. Aquest me'l van enviar i no me l'he posat una vegada, crec, per anar a fer una sessió de fotos, però ja està. La veritat és que amb mallot, doncs, de màniga llarga, també a XS, si no m'equivoco, i molt bé. Les mànigues són un pèl llargues, d'acord? Aquest és un XS perquè la S m'anaven gegants les mànigues. Vull dir que ho tingueu en compte també, les mànigues són bastant llargues. Després aquí té doncs, aquest plàstic doncs, que no patina cap amunt, no se't puja el mallot, la veritat és que va superbé també. Vale? Tots els mallots ho porten, com esteu veient per aquí, porten aquest plàstic, inclús aquest, vale? Tots. Porten aquest plàstic aquí que va superbé perquè no se't pugi el mallot. La veritat és que aquest mallot tinc moltes ganes doncs, que vingui el fred per portar-lo, perquè la veritat, amb aquesta calor, aquest ni l'he tocat encara. Mitjons, jo tinc aquests 3 colors. Aquí us seré super sincer, no us penso enganyar, i és que són els millors mitjons que he portat. Vull dir, he portat mitjons del Decathlon, he portat mitjons de Govic, d'AliExpress, de totes les marques, quasi bé. I sincerament em quedo amb els de Sirocco. Vull dir, disseny super guapo, vale? Si vols, no se saben que són de Sirocco, si vols se sap, vale? Mireu, aquí fica Sirocco a la planta del peu, però és que una cosa que ens molesta molt als ciclistes és que se'ns apugin els mitjons. És una que ho diem tots, que se'ns apugin, que se'ns baixin, perdoneu, que se'ns baixin els mitjons. És una que no ens agrada a ningú. Aquests no es baixen, porto ja poder 4, 5, 10 rentades als mitjons aquests i no es baixen. Vull dir, són una passada, no sé com ho han fet, han trobat la manera ideal de fer mitjons i us el recomano. Anem per una altra cosa que també m'agrada bastant, tèrmiques transpirables interiors, ara mateix no sé com es diuen, transpirables d'aquestes, vale, interiors. Jo la tinc en negre i en blanc, ara a l'estiu, doncs, és veritat que molt millor el blanc, per aquí fica, doncs, Sirocco, talla S, si no m'equivoco, SM, d'acord? Us diré també, doncs, les talles i tal, i així també que tingueu una orientació, vale? De la veritat, també van superbé, supercòmodes, no molesten els tirants per la part de baix, com m'ha passat amb algunes, per exemple, d'AliExpress, vale? Que acaba molestant aquí, et tiben i se t'acaba rosant i t'enceta doncs, la pell, van superbé. Després, tema de guants, inclús també tenen guants, és que tenen de tot aquesta gent, guants amb velcro, vale? Per aquí, vull dir, van superbé, per aquí ho esteu veient. Aviam, els guants no els he portat gaire perquè no solo anar amb guants. Ara a l'estiu no em porto mai perquè se't queden les mans amb un pilot de marques, doncs se't queda la marca del mallot, la dels guants, i no em porto mai. Més cap a quan comença a fer fresqueta i tal, sí que solo portar guants. Són còmodes, vale? La veritat és que estic content, vull dir, m'he ficat guants més incòmodes, la veritat. Com veieu per aquí sota, doncs també tenen bastantes proteccions, vale? Per si caiem o qualsevol cosa, doncs anar ben protegits a les mans, que al final és el primer que posem a terra. Seguim amb 2 colors més, d'acord? Tenim aquí l'SRX, vale? I després tenim aquest altre d'aquí, em sembla que és el FASA, si no m'equivoco. Aquest porta, doncs, les lletres en blanc, que la veritat és que és xulíssim, aquest és un dels meus preferits també. Vull dir, el gris m'agrada molt per combinar amb aquell mallot, però és que aquest queda bé amb tots els mallots i amb aquestes lletres, et poses els mitjons blancs i és una passada, vale? Com esteu veient, té inclús algunes ratlles en reflectants, i després hi ha aquest altre, vale? Que és l'SRX, i mireu, aquí posa doncs Sirocco com negre, és un detallet que també mola molt, vale? Alguns puntets aquí brillants, ara no em surt la paraula, ho acabo de dir amb l'altre, reflectants, ara m'ha sortit. Un tema molt important dels culots és la badana, vale? Per aquí tinc doncs la badana de Sirocco, vale? És molt còmoda, és molt tubeta, la veritat és que t'hi adaptes molt ràpid, i aquí tinc una de Govic, vale? Aquesta altra d'aquí és de Govic,
i són idèntiques. Vull dir, us seré molt sincer, és que us ensenyaré aquí, vale? Evidentment, doncs el negre està una mica gastat, però és que són idèntiques les badanes, inclús m'atreviria a dir que poder s'han fet al mateix lloc. No us enganyaré, vull dir, les costures són iguals l'un amb l'altre, vale? Són culots molt iguals, tant el Gòvic com el de Sirocco, qualitats bastant iguals. La veritat és que els culots de Sirocco triomfen moltíssim. Vull dir, és una passada com volen. Vale? No sé si s'apreciarà, però mireu l'otubet i mireu l'otubet que és aquest. Vale? Vull dir, aquest no està tan posat i tal, però és que són igual de tubets, la veritat. Aquest és més tubet perquè ja me l'he posat bastant, vale, de culot, però la veritat és que són molt iguals. Un altre detallet que m'agrada molt doncs, dels culots és aquest logo d'aquí, vale? Que és aquest blanc, amb color blanc, la veritat és que queda molt xulo. Després hi ha aquesta, doncs, l'etiqueta vermella aquesta, que és bastant característica de Sirocco també, que queda molt bé, vale? Vull dir, la veritat és que són culots molt xulos, molt còmodes i molt econòmics. Passem a roba casual, vale? També tenen, doncs, roba casual, és que tenen de tota aquesta gent, la veritat. Em van enviar aquests pantalons, ara no els porto posats, doncs, perquè us els volia ensenyar, però mireu, la veritat, cremalleres impermeables, vale? Perquè veieu aquí, mira, ara el pujaré, mireu, cremallera impermeable, no hi entra aigua, una passada, la veritat. Vull dir, té, doncs, aquí al costat que és transpirable, vale? És una passada, etiqueta de Sirocco per aquí. La veritat és que és una passada, per aquí tinc el foc, em faltava il·luminació a l'habitació, una passada de culot, de pantalons, la veritat. M'agrada molt. I ja per finalitzar, que això se m'està allargant bastant, tenim aquí el xaleco Copenhagen, d'acord? És un xaleco que també he portat bastant, m'agradaria que fos tot negre, perquè combinés millor amb mallots. Clar, si te'l fiques amb aquest mallot, cantarà com una almeja. Si te'l fiques amb aquest, bueno, aquest encara et quedarà bé, amb aquell et queda superbé. Però clar, si te'l fiques amb aquest mallot, cantarà bastant. Vale? Per davant és paravent, d'acord? I per darrere és reixat, com esteu veient per aquí. Vale? Mireu. Vale? És transparent a la mà, és reixat per darrere, doncs, per transpirar l'esquena, i després, doncs, té les butxaquetes de Sirocco. Vale? Inclús, mireu, porta per tensar-ho aquí, per si vols portar-hi un mòbil que no et caigui, per si fas BTT. Vull dir, això no, mira, això no és una butxaca, això és per transpirar, però només porta la butxaca del mig. Vale? Però també una d'esto reflectant i molt guapo. Vull dir, la qualitat, vull dir, la veritat és que està superbé. Porta aquí, doncs, el parxe aquest, vale? De marca de Sirocco, així de plàstic dur, que la veritat és que està molt bé. Vale, us he ensenyat una mica, doncs, la roba que m'han enviat, curiositats, vale? Pros i contres, alguna cosa. I ara us vinc a ensenyar una cosa que m'agrada molt, vale? Que no sé si algú també ho farà, deixeu-me als comentaris. Mireu això. Això d'aquí, vale, són les bosses on van els mallots. Tots els mallots, culots, te'ls envien amb aquestes bosses, d'acord? Com esteu veient per aquí, vale, aquí posa, doncs, el model i tal, atòmic, que em sembla el BX Esquadra, que és el culot, i aquestes bosses són, pues, superbones. Mireu, porten el xivato aquest per tancar-les, i la veritat que són superbones. I la veritat, a mi em fa pena tirar-les, perquè les faig servir, per exemple, quan vaig de viatge, per ficar les sabates a dins, doncs, de la bossa, la tenco, i no m'embrota, doncs, el que és la roba. Vull dir, jo les reutilitzo, vale? I és supercuriós, vale? Això us ho volia ensenyar perquè si us demaneu, doncs, roba de Sirocco, podeu fer servir aquesta bossa també, doncs, per tornar a guardar la roba quan marxeu de viatge, les sabates, les sabatilles, vale? Com aquestes que tinc jo, doncs van superbé aquestes bosses i jo les guardo totes, la veritat. Per ficar-hi coses van superbé i també us ho volia ensenyar. Per aquí sobre tinc tots els adhesius, vale? De Sirocco, vale? Mireu, és que en tinc ja un pilot, mireu, tots els que tinc. Cada vegada que us demaneu roba, inclús en el portàtil, també tinc el de Sirocco, vale? Enganxat. Cada vegada que us demaneu roba, aquests ja no els envien, vale? Perquè aquests són de la Vuelta i em sembla que ja no fan la col·laboració amb la Vuelta. Cada vegada que us demaneu roba, us enviaran adhesius, tant si us demaneu ulleres com si us demaneu mallots. A dintre de la bosseta us ficaran algun adhesiu, que la veritat és que es porten molt bé, aquesta gent de Sirocco. Amb aquests petits detalls els encanten. I la veritat és que marca la diferència. Doncs ja us he ensenyat tot el que m'han enviat els de Sirocco. Deixeu-me als comentaris, doncs, què és el que més us ha agradat, què és el que us ha semblat la roba, pros i contres, les vostres opinions, us les llegiré totes a comentaris, en podem parlar, em podeu obrir per Instagram, si necessiteu, doncs, alguna ajuda o qualsevol cosa, algun consell, doncs em podeu obrir sense cap problema i en parlem. Jo em despedeixo per aquí, me'n vaig a entrenar, aviam si em dóna temps. Deixeu-me un like, subscriviu-vos, doncs, al canal, que aviam si vaig pujant més vídeos, tot i que, hòstia, em falta temps per tot arreu. Però vinga, va,
Us deixo per aquí, ens anem veient pel canal. Ciao, ciao!